membres de la COP de comercialització. Aquesta COP va sorgir, bueno, nosaltres la inquietud que teníem era com podíem comercialitzar les oficines de turisme. Moltes creiem que no ho podíem fer i a la vegada veiem que moltes oficines ja estaven treballant amb això. Llavors el que ens interessava era identificar aquestes oficines que ja estaven comercialitzant i com ho estaven fent, quina era la seva forma jurídica i com ho havien aconseguit. Aquest era el nostre objectiu. Llavors, i així poder implementar-ho a les nostres oficines de turisme. Aquí hi ha les oficines de turisme que formen part de la COP de comercialització. Bueno, com a l'altre COP hi havia una persona moderadora, un administrador de continguts i el tecnològic. Es van fer unes enquestes per Drive que es van enviar a totes les oficines de turisme. Sabem que hi ha alguna que no ho va rebre, no sé si és que el mail no estava bé o... que era per saber la forma jurídica, si eren patronats, si eren comarcals, si eren consorcis i si estaven comercialitzant i què comercialitzaven. I llavors així poder fer una anàlisi i veure quines oficines ja estaven comercialitzant i què és el que estaven comercialitzant, sobretot a nivell de serveis i la seva forma jurídica. Llavors, enfocar-nos en aquestes oficines que ja ho estaven treballant. Bueno, nosaltres ens hem organitzat també venint aquí a Barcelona fent reunions presencials. Com que som gent de tot el territori, això era bastant dificultós. Cada reunió s'elaborava un acte que es penjava al Drive i així tothom ho podia consultar i es anava fent un seguiment de treball. Llavors, igual per internet, mail, Drive, sobretot mail, perquè el Drive doncs, bueno, ens passava una mica com a vosaltres, que ens costava, hi havia persones que no el dominàvem gaire i era més dificultós. Bueno, bon dia. Bueno, jo us parlaré una mica dels problemes que ens hem trobat, però no m'allargaré gaire perquè són els mateixos que l'altre grup. Els problemes d'agenda, bàsicament, i jo fa 3 mesos que ja no vinc a les reunions perquè sóc d'una oficina de la Costa Brava i lògicament el període d'estiu el tenim a tope i després ens trobem que fem les vacances i hem de cobrir vacances que tampoc de cares a l'any que ve això crec que ja s'ha millorat i que s'acabaran les COPs al maig, crec que és una bona opció perquè si més no, encara que no sigui jo perquè soc de costa, però les altres també suposo que el període més, bueno, més ple, que totes les oficines han d'estar al 100% allà, és l'estiu i això, bueno, problemes d'agenda, problemes de lloc, venim aquí a Barcelona tots, això ens suposa bueno, perdre un dia, perdre el matí, no sé si de cares als altres anys potser s'hauria de fer poder per a Girona, a Barcelona, que es fessin trobar un dia que fer un grup comú, però bueno, això ho debatrem més endavant. I ja està, bueno, bàsicament no em vull allargar perquè són els mateixos que l'altre. I passo la paraula a la Rosa, que us explicarà les fitxes. Bé, com han dit els meus companys, va ser tot un repte trobar-nos i començar a debatre què és el que podria ser la futura oficina de turisme. Vam veure que eren molt diverses les tipologies de les oficines de turisme i que cadascuna comercialitzava, però de manera molt diferent. I també que podíem arribar molt més lluny, no? A una transformació d'una oficina de turisme, l'oficina de turisme del futur. També abans de fer les fitxes, com els nostres companys, vam fer una anàlisi, no? De lo que érem les oficines de turisme i quina era la seva utilitat. La realitat és que els clients els tenim naltros i
i evidentment això ho havíem d'aprofitar. Ho havíem d'aprofitar no només per nosaltres com a oficines de turisme, de que tinguem sentit de ser, sinó pels empresaris i crear riquesa al territori. Aquest era el principal objectiu. Llavors vam analitzar de que, bueno, que hi ha oficines de turisme que són molt bones i estan molt preparades en temes de merchandatge, altres en altres tipus d'activitats que també les comercialitzen indirectament i altres que donen suport a la comercialització mitjançant agències de viatges. Llavors bueno, vam crear aquesta fitxa per convidar-vos a tots a participar, a explicar la vostra realitat i com no, com han dit els nostres anteriors companys, a convidar a compartir, no? De que si veiem que alguna realitat o estem interessats en una funció d'un tipus d'oficina, pues estem dispostos tots a compartir i crear un model, si no únic, que sigui homogeni, no? I que puguem donar una imatge d'oficines de turisme de Catalunya com a molts països arreu. No. S'acompla, però no. Com no sigui jo. Bueno, només era això, no? Convidar-vos a compartir i que estem pues, a disposició dels propers companys que creen les COPs i res més. Ja està. Aquest és el model de fitxa. Bueno, aquest és el model de fitxa que trobarem a la web. Evidentment, pues, aquí és molt ràpid de contestar. I ja està, no? Ja està. Bueno. No està. Ah, alguna pregunta? Hola. Jo us volia preguntar una coseta sobre el tema de les fitxes perquè no m'ha quedat gaire clar. Teniu una fitxa per cada model de comercialització amb el procediment que s'ha de seguir en cada cas? Perquè hem vist que hi ha tres, que amb la feina que heu fet heu detectat tres models diferents de comercialització. Vale, que és crear una societat... Bueno, és el que hem detectat de la realitat que hi ha. Vale. Que possiblement sortiran més. Vale. O sigui, ara de moment heu detectat aquestes tres realitats, heu creat una fitxa per cada una d'elles perquè nosaltres puguem mirar cada tipologia de comercialització, que tots els requeriments, que els procediments que segueixen, els requeriments. Vale. Llavors, el que esteu comentant ara és que si alguna altra oficina funciona d'una altra manera diferent, que ho aporti per crear. Exacte. Es tracta d'això, no? De conèixer bé què és el que fem tothom, perquè avui en dia no ho tenim definit. Vale. Molt bé. Gràcies. Us explico el que hem fet. Una pregunta vull fer jo. Tant per vosaltres com pels anteriors que han presentat aquí, que penso que és una feina molt ben feta, excel·lent, i que segurament en traurem profit més d'un. A partir d'ara, el procediment quin és? O sigui, si jo vull aportar una cosa diferent, o una fitxa nova, no una cosa diferent, sinó una fitxa nova, què s'ha de fer? O sigui, haig de parlar amb el moderador i dir-li mira, ara nosaltres aquí nosaltres operem d'aquesta manera i es crea una altra fitxa. Aquesta és fitxa, perdó. Tant per vosaltres com pels anteriors. O sigui, què s'ha de fer a partir d'ara? Aquestes fitxes estaran penjades a la pàgina web i la, diguéssim, el model de fitxa, per si es vol omplir, el Pablo mateix tu la tens, oi? Sí, perdoneu. Tots els grups s'han comunicat a través de la plataforma e-Catalunya, hi ha fòrums formats per cada comunitat de pràctiques. Si voleu participar o afegir, simplement us heu d'entrar a e-Catalunya, fer-vos part del grup
de la comunitat de pràctiques que s'encarrega del projecte i fer-hi la vostra aportació. També anualment al workshop, si per exemple ara veieu els documents d'aquesta comunitat de pràctiques i veieu que fa falta una fitxa nova o alguna modificació, també com que la intenció és que cada any anem creant aquest, anem fent aquest workshop, tindreu l'oportunitat de presentar les vostres propostes per ampliar, per modificar COPs ja existents. O sigui, podem presentar projectes nous o podem actualitzar ja prèviament existents. O sigui, podeu fer servir aquests dos canals. Tant la Catalunya durant el llarg de l'any, per si voleu aclarir dubtes amb la gent que ja formava part de la COP, com si voleu ampliar-ho, proposar de fer una nova COP o continuar la que ja hi havia. Ja teniu les dues opcions. És la Catalunya, és la plataforma social que tenim a l'administració de la Generalitat, que ja hi ha el grup creat de les oficines de turisme. Bueno, aquest ja el deveu conèixer perquè totes les oficines de turisme de la xarxa ja estan adherides. El que podeu fer és comprovar que les vostres dades estan actualitzades, perquè això ja ens hi hem trobat, que hi ha oficines de turisme que es van donar d'alta al seu dia, però per la raó que sigui, han canviat de domini web, han canviat d'adreça o correu electrònic, i és com el teu perfil de qualsevol altra xarxa social, l'has de mantenir al dia, has de mantenir les teves dades de contacte al dia perquè t'arribin les notificacions al correu electrònic. La Catalunya pots configurar-lo perquè t'arribi qualsevol avís o qualsevol notícia a la teva safata d'entrada de correu electrònic, de manera que no hagis d'estar tu entrant contínuament, sinó que cada vegada que hi ha una novetat en un tema que t'interessa, tu t'hi pots subscriure perquè t'avisi. La NE Catalunya, juntament amb la nova pàgina web que més tard us ensenyarem, més, segurament el que més farem servir pel treball col·laboratiu. De fet, ja fa anys que existeix, la tenim bastant infrautilitzada, però és l'oportunitat que tenim ara d'aprofitar-la molt més. De totes formes, jo crec que hauríem de ser molt proactius i a l'hora que nosaltres contestem l'enquesta o la fitxa, jo crec que mirar més o menys el que fan tots i el que més t'atrau o creus que pots demanar-li compartir este coneixement, seria bo que ho fem, perquè al mobilitzar-nos també farem que se pugui construir algun model determinat, perquè tampoc podem esperar que una taula ho coordini tot ni que la direcció general també, sinó que nosaltres també anéssim agafant una mica de ritme i dir, mira, m'interessa el que fa aquesta oficina de turisme, jo truco, jo em poso en contacte amb tu i a veure com, o sigui, posant una mica a la pràctica el que fa l'altra oficina de turisme que tu creus que pot ser similar a la realitat teva o el que tu voldries també que fos la teva oficina, perquè aquí ja no és només el que fas tu, sinó el que creus que podria ser. I jo crec que a professionals això també ajudaria a valorar molt la feina dels professionals del turisme i podria ser un model d'oficines de turisme de Catalunya que crec que s'ho mereix, no? Per la feina que fem, pel coneixement que tenim. I és més, ja no només quan parlem de comercialització, també ens vam plantejar que érem uns grans coneixedors del territori, no? I de l'empresari. I aquí tenim tanta informació que podem arribar a dissenyar els productes o acompanyar. Quan parlem de comercialització, dissenyar, sempre som com a assessors, com a acompanyants, perquè ni nosaltres podem comercialitzar-los ni tampoc el podem dissenyar, és l'empresa tot el que ho fa. Però sí que tenim la informació que l'empresa no disposa. I aquest coneixement s'ha de treure d'alguna manera. O sigui que quan parlem de comercialització seria bo plantejar-nos el pas previ en això. Aquest és el repte, però abans del repte de comercialitzar ha estat tota la planificació de detectar qui són els recursos i com posar-los en valor i com crear ocupació al territori. Penso que una oficina de turisme no només és per donar informació, per atendre el client, sinó som molt més i se mos pot aprofitar molt més. I jo crec que aquí està el repte, també. Nosaltres ara mateix ho poso d'exemple perquè és el que conec, clar, no puc explicar el d'un altre, no? Però per parlar una mica, perquè diu que tenim temps i que parlem. Ara mateix, per exemple, ho explico perquè és un exemple molt senzill del fet que al Delta hi ha una planta que es diu Salicornia. No? Fins ara és una planta pues, que està a tot els 300.000 metres quadrats de 1.000 quilòmetres quadrats del Delta. No?
És una planta que molts cuiners l'estan introduint a la cuina. Nosaltres com a turisme, com a experts en turisme, estem rebent mils i mils d'informació de tot el que es fa al nostre entorn. I vam detectar que era una oportunitat, no? Aquesta planta d'introduir-la a la cuina i com ho havíem de fer. Imagina't una oficina de turisme que planteja al seu alcalde que realment hauríem de conrear aquesta planta i aprofitar-la, no? Perquè crearia ocupació, se podria crear un centre d'informació al voltant d'aquest entorn. Pues resulta que aquesta planta té uns valors nutricionals molt alts en proteïna, patatim patatam, i ara està sent un punt de mira de molts empresaris i emprenedors, no? De gent jove que està al centre de l'agricultura. Us ho explico no pel fet, sinó el que som capaços de fer. Nosaltres coneixem tot l'entorn, podem proposar idees, podem proposar projectes per arribar a la comercialització. Perquè si no només ens centrem a la comercialització, doncs només podrem comercialitzar, doncs, les quatre coses de merchandatge, llibres, el que sigui. No? I jo crec que el gran repte està en poder aglutinar tota l'oferta que hi ha de producte turístic a les nostres destinacions, donar-li la forma i crear models de cooperació entre ells. Això també és important, perquè si estan molt dispersos és molt difícil d'agafar i vendre una bicicleta, una ruta, però es pot començar així. Vull dir, i quan veuen els resultats, ja us dic jo, que l'empresari ho agraeix molt. I a vegades se planteja també el problema de que si dono un, que si dono un altre, això hem de pensar que som com una botiga. Entra un client i té diversos tratges i no li pots dir, mira, escolli el tratge que vol, has de ser assessor. Has de ser assessor, però com a grans també professionals de psicologia que som, perquè tant de tractar el públic, al final sabem quina és la sabata i quin és el pantaló que li agradarà, doncs igual ho hem de fer. I el client ha de sortir comprant. I si no compra en aquell moment, torna a comprar el dia següent. Han de ser persuadir i animar. A més, com que ho fem de manera natural, perquè no som nosaltres els que realment som els empresaris, doncs hi ha una confiança aquí. I al client li agrada això. Ja us ho dic perquè a nosaltres ens passa. Ens ha costat, però dir-vos que la gent que treballa, els tècnics que treballem junts, doncs ha creat un model que realment molt a fer encara, molt que caminar i molt que construir, però sí que dona sentit al teu dia a dia. No? Però això passa en totes les professions també, vull dir que no només és la nostra. Al final el que hem de fer és motivar-nos i que les nostres feines tinguin sentit. I les oficines de turisme no només som dispensador de folletos. Això ja fa anys que ja ha passat a la història i això ho hem de deixar. Hem d'assistir, però no sé de quin dia assistiran el paper. Vull dir que això també és la realitat. Jo quan vinc aquí a Barcelona me veig a tothom en el mòbil i fins i tot jo, el Google Maps per arribar. Vull dir, ja no he necessitat a ningú per arribar aquí. O sigui que això ja és la realitat nostra i el que hem de fer és donar-li un tomb a el que és la nostra professió i que és molt útil. A més, coneixem els productors agroalimentaris, coneixem a tothom i clar, en un territori això és molt important, aquest coneixement. Només és posar-lo en valor. I clar, si podem compartir en altres oficines de turisme, imagina't, si això es pot fer en una oficina, imagineu-vos el que podríem fer en totes les oficines a nivell de Catalunya, perquè aquesta és una altra. Vull dir que d'una oficina a l'altra, aquest seria el gran repte en un futur, que a molts països ja passa. Te'n vas a Irlanda i pots visitar tota Irlanda d'oficina a oficina, te saben informar de tot, de preus, excursions, i al final tu, jo mateixa, he anat a un lloc que no pensava anar perquè en una oficina de turisme m'ho van vendre i és així. Perquè me van veure quina era la meva tipologia i és així. No sé què passa en el micròfon, però trobo que Pablo no volen que... No, jo no pinto res. No, que m'has dit que parli, però no sé. Ho fas molt bé. Ja està, ja m'ho he portat el temps. Sí, si voleu. No, però ja està.